Primos dia m'abuelo que el que val i el que no pa mestre. I Eduardo el Pistacho val molt, vos ho jure, però molt, molt. Eduardo el Pistacho val més que 1000 fanecaes de Sanguinelli. Soc el millor alcireño de la història de la humanitat, vos ho jure. Vos ho jure el millor i al que no li agrade, a punyades el fas Portland per remendar a sequies. Que sou una ignorància personificada. Agarradràs, perreros. Soc un home de negòcies inmejorable. L'altre dia me toca el caballito y me diu que tenia dos bolsotes de basura plenes de rama y de todo que me tenía que portar el roña. Y arriba el roña a ma casa, primo, el roña siempre va en un pan de merda. Arriba ya a ma casa li roña, va a donar-me la mà i no me dones la marronya, fica't ahí plantat i no vull que toques res, perquè sempre porta dos pans de merda, primo, pareix que vinga de la muntanyeta de cazar erizos o pareix que vinga de ronyar o a replegar llenya o algo. Una cosa asquerosísima, primo, un asco que te cagues, primo. Li dic, ronya, ¿tú sabes lo que es la ducha? Y me diu, sí, y dic, ¿per qué no la gastes, tío cochino? Y diu, bueno, m'ha enviat el caballito pa donarte això i me diu que tens que donar-li 500 euros. I jo dic, ja sé detalles de l'operació, ronya. Ale, tira pa casa i pega't una dutxa. I esa mateixa nit mos fiquem jo i Augusto a desbrosar-la, primo, y a llevar-li tota la branqueta, a llevar-li les fulles, a llevar-li tot. I mos quedem en el cogollo pur, primo. Estava més verda que la hòstia. Y agarréme en paciencia, Augusto y yo, primo, en papel de plata, estaba ya todo el mundo dormint, y en el forn, pim pam, 15 minutos, pim pam, 15 minutos, primo, la vam secar tota. Total, que quan ja estava ben seca, primo, i ja desbrossar i tot, me van eixir exactament dos bolses de Mercadona plenes, i dic, això és un quilo. Un quilo és el que tinc. En seguideta va fer càlculs i dic, li dec 500 al caballito. Y di, si la pase a 2 pavos, me'n trac 2000, li dono 500 a ell i són 1500 nets pa mi. I di, saps lo que vaig a fer, primo, pa tirar-la ràpid? Cucurutxos de 25 grams. 25 grams a 50 pavos, primo. Que me donen 50 pavos per cada uno. Me fica a pajar-la en casa del Tarta, que ja havia fet les paus en el Tarta. I ale. Primo, me'n fiquí el dilluns pel matí i el dilluns per la nit ja ho havien pajat tot. Va ser una cosa al·lucinant, primo. Venien els xavalets de la Plaza Ana Sánchez, va haver uno que va vindre la primera vegada per endur-se 25 i encara va vindre 3 vegades més, primo. Li vas dir a la gent que només me portara billets de 50 pavos. Un milagro de las finanzas, primo. Eduardo el Pistacho. Ja me la pot mamar tot el món, però en fila índia decía Portugal. Total, que me planta en casa, primo, dilluns per la nit, 1.900 pavos en la butxaca en billets de 50. Le havia donat 50 al Tarta per deixar-me la cotxera per fer d'oficina passante i 50 a Augusto per ajudar-me. I 500 que li devia al caballito, però bueno, 1.400 nets en la butxaca en un dia, primo. El que va al ball i el que no pa mestre. Però lo millor de lo millor és que m'acabe de comprar la millor televisió del carrer Piletes, primo. 1.200 pavos la pagaré a 12 mesos a 100 pavos al mes en el número de cuenta de Augusto, porque yo no tengo número de cuenta. Y es una Sony, primo, una LED d'ixes 65 pulgadas Ultra HD 4K, ¿sabes? X Reality Pro, Smart TV con YouTube, con Netflix, con fútbol, tenis y el Giro y la Vuelta a España y el Tour y de todo, primo. Una barbaridad. Pero se veu que és lo millor que Eduardo el Pistacho no posarà un duro. El té que pagar el veí de baix, el minxamerdes ixe que me monta un pitot el primer dia. Encara no sapixe, pobre home, el pitote que me va montar lo car que li té que eixir. Jo li tinc dit a Augusto que quan acabe de collir, li dic, Augusto, cuando acabes de coger y vengas pa casa, apigólame un cajón de naranjas y me lo traes, ja m'ha portat 2 o 3, primo. Pues avui a les 6 de la vesprada, perquè jo sé que el veí arriba pa callar pa que a les 5 de treballar. A les 6 de la vesprada me la baixe jo en una taza de café plena de zumito de taronja, que le havia fet un zumito. I a baix li toca el timbre i m'obri i se queda així en cara de cagat i me diu, hola, diu, què vols? I dic, hola, veí, dic, perdona'm per la meva reacció de l'altre dia, però és que estava nerviós per la mudança i diu, i venia a disculpar-me i a fer amistat en tu.
i dic, te porte un sumito. I diu, un sumito. I dic, sí. I dic, un sumito de taronja. I diu, però en una taza de cafè. I dic, no és de cafè, és de les tortugues ninja. I diu, però això és una rata. I dic, no és una rata, això és el maestro Splinter, que és un maestro de les arts marcials. I dic, però bueno, vinc a portar-te un sumito i a fer amistat amb tu. Dic, com te diuen i en què treballes? I diu, me diuen Salvador i treballa en un almacén en Benifayó fent números y treballa de cuenta a cuentas, de fent números para las cuentas de financieras, no? I li dic, el meu nom és Eduardo, dic, soc un home de negocis i artista. I diu, vale. I dic, te porto un sumito. I agarra el sumito i dic, són 5 euros. I me diu, 5 euros per un sumo. I li dic, sí, dic, és que és ecològic, vegetariano i vegano. I dic, i té omega 6 que és bo per la anticaïda cavilar. I me quedé mirant-li la calva. I dic, i a més té una montona de cal que és bona pels ossos. I diu, vols dir calcio? I dic, sí. I diu, vale. I dic, sí, dic, són 5 euros. I se'n va cap a dins i me porta un bitllet de 20 euros i me diu, no t'has canviat? I dic, no tinc canvi, dic, però avui és dimarts i així el t'has pagat fins el divendres. I dic, el fin de setmana vols que te'l baixe també? I diu, no, diu, el fin de setmana nosaltres tenim una caseta en Corbera i m'ho anem a passar el fin de setmana. I dic, vale, i dic, entonces només de dilluns a divendres. I diu, sí, pues ara calcula, primo. De dilluns a divendres, 5 per 5, 25. Per 4, 100 pavos al mes, primo. El mestre Salvador me pagarà la Smart TV. I me diu, bueno, ja està. I dic, no, me tens que donar 3 euros més. I diu, de què? I dic, és que jo només tinc 2 tasses de les tortugues ninja, entonces els 3 euros són de fiança. Demà te portaré l'altre sumito i me tens que donar esta tassa. Però hasta que me la dones, els 3 euros són de fiança. I diu, és que no tinc solt. I dic, vale, pues entonces veu-te-lo ara i me dones la tassa. I me diu, és que m'acaba de veure un cafè amb llet. I dic, t'ha veut un cafè amb llet? I diu, sí. I dic, pues ara el sumo. I se veu el sumo, cluc, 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 i me dona la tassa. I dic, gràcies, dic, demà baixaré a les 6 i avui si tens preparat els 3 euros. Y digo, vale. Y así como en 24 horas tu vida puede cambiar diametralmente, prim. En 24 horas tinc 1.400 pavos nets en la butxaca y una Smart TV de Sony de 1.200 pavos. Y ahora lo que vaig a fer és, ahí en el saló de casa, en el benefici que ha tret ara de la verdura, vaig a comprar uns sofàs que forraré de leopardo i en la tele que tinc i una nevera vaig a fer un club deportivo per vindre així a veure el partit del València. Li vaig a dir al club Pistacho i Asociados, prim. Me pagaran una quota i tindré així cerveses i cubates. Ai, prim, n'hi ha que fer diners.